és el primer llibre que llegís d'Anna Cadabra lleva soletes i tinc tota l'habitació plena d'Anna Cadabra. Inclús les medalles especials que Pedro Mañas em va donar en la mà i les 2 pulseres d'Anna Cadabra. Podeu veure ahí que està Cosmo. I així, Anna Cadabra i Cosmo. I tinc tota l'habitació plena. Els cartells del llibre 6. Els cartells. Ahí tinc la mascota de Sara Casà. I per Cruella. Cruella, clar. I per supost, a les 2, a la mascoteta d'Anna Cadabra i Anna Cadabra. Deixa-la que es vega. Que és molt. Vale. Pues bueno, vaig a llegir.